Comprar a distància té els seus riscos, però també la seva emoció, sobretot quan es tracta d'alguna cosa especial, única, que ens ha costat trobar. Fa temps vaig comprar aquesta petita capsa per guardar objectes. Va ser estrany perquè el missatger me la va portar així, sense embalar, sense cap protecció. De fet, no tenia ni tan sols l'adreça, ni segells ni remitent. El missatger em va explicar que només els quedava una capsa d'empaquetat, però que era massa petita. Per això havien decidit ficar-la a dins en lloc de posar-la fora. Li vaig dir que això no tenia ni cap ni peus. La funció principal d'una capsa és protegir els productes de manera que ficar-la a dins és absurd. La posició correcta seria aquesta, el producte a dins i la capsa a fora. En aquell moment, el missatger es va quedar desconcertat, i jo també. Com és possible que una capsa pugui ser tant a dins com a fora del paquet? Com pot ser que pugui ser alhora contingut i continent? Haig de dir que encara no he fet servir mai aquesta capsa per guardar coses. Ho trobo tan curiós que és un dels objectes que sempre ensenyo quan ve algú a casa. I és que encara no entenc com és possible que el paquet, que era fora, hi pugui cabre dins. Estic segur que vosaltres també teniu a casa objectes que per una raó o altra són especials. Quins són? Quan ve algú a casa, quines coses us agrada ensenyar? Per què? Heu perdut mai un objecte important? Parleu-ne amb la vostra parella lingüística, perquè quan parleu, feu màgia.